Bona tarda, com esteu? Avui al Congrés dels Diputats, Mariano Rajoy i Alfredo Pérez Rubalcaba han escenificat que van a la una per evitar la consulta a Catalunya. I mentrestant, aquí, el Partit Popular Català ha portat els pressupostos del 2014 al Consell de Garanties Estatutàries justament perquè no estan d'acord amb els diners que està previst destinar a organitzar la consulta. En parlarem amb Manel Cuià, Sílvia Soler, Vicent Sánchez, Mariano Manxón i Tian Riba. Molt bona tarda a tots. Com esteu? Sobrevivim. Va, anem cap a Madrid perquè Mariano Rajoy i Alfredo Pérez Rubalcaba ja sabien posicionat en contra de la consulta de Catalunya, però avui ho han fet junts, al mateix espai. Ha passat al Congrés dels Diputats. Han fet allò que se'n diu una escena del sofà. Conoce usted, señor Rajoy, sabe bien esta cámara, la posición inequívoca de los socialistas en relación a la autodeterminación. Sabe usted también, porque lo expresé yo en el debate del Estado de la Nación, mi posición en relación con la situación difícil por la que atraviesan las relaciones entre Cataluña y el resto de España. Y quiero reiterarle hoy aquí, señor Rajoy, a usted y al Grupo y a los grupos de esta Cámara la voluntad de los socialistas para dialogar, para consensuar y para actualizar nuestras normas de convivencia contenidas en nuestra Constitución. Sé que no es una tarea fácil. Comienzo refiriéndome a la segunda parte de su intervención. Creo que en ese tema vamos a coincidir. Eh, nunca puse yo en tela de juicio que usted estuviera eh, en contra del derecho a autodeterminación, que por otra parte no existe en ninguna constitución de ningún país del mundo. Rajoy e Rubalcaba sí que están de acordo en això, pero no sé si creieu que se pode fer algún matiz. Há un matiz, a fe. Sí, há matiz. perquè quan el, el diu que el que s'ha de fer és de dialogar i de parlar, o sigui, ell diu d'entrada no, d'entrada no, bueno, d'entrada no, hem sentit tantes entrades no per part dels socialistes, sobretot la de la, el de la de l'OTAN, que també era d'entrada, no? i després va ser que sí, i a més a més va ser un sí, molt sí. Amb entusiasme. De, amb entusiasme. Doncs, per tant, que digui, bueno, d'entrada no, bueno, no he dit la paraula entrada, però no, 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 el dret a l'autodeterminació, però que s'ha de dialogar. Bueno, això és el que demanem, no? ja demanem que, és es dialogui. Per tant, si el, el president Rajoy llavors, diu que sí, que hi està d'acord, doncs vol dir que està d'acord amb dialogar. Per tant, la consulta es farà una... el dia 9 de novembre. Però que... A a ver, a a a ver, ver. Sí. Ens acaben sí. de dir que podrem fer la consulta el dia 9 no, de novembre. entre, jo mig, mig. entre mig ens deixem alguna cosa per arribar sí, a la, sí. la conclusió. Sí. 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 Aquí aquí una... tenim poses i per tant fet una elipsi. fet una elipsi. Narrativa important, eh? Narrativa important. el petit condicionant aquest de podem dialogar menys del tema que sí que s'hauria de dialogar, no? Mm. que això és fenomenal. Quan et baralles amb un amic i el truques per anar a sopar per veure si resolem el que passi, et diu sí, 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 anem a sopar i parlarem de tot el que vulguis, excepte Men, del, que va, del que tenim en, en conflicte. Mm. molt bé, doncs sí, sí, no, jo veig que, que hi ha una trampa, perquè contínuament es diu, volem dialogar, el govern espanyol també es presta a dialogar, des d'aquí es diu, sí, sí, dialogarem, però el que s'entén per diàleg és totalment diferent. Dic perquè avui el president Mas deia, el president Rajoy ha canviat d'opinió, perquè la carta que em va enviar em va dir que estava oberta al diàleg. Ho interpreta a la seva manera, perquè el senyor Rajoy va dir diàleg, però no parlaré del referèndum de la consulta sobiranista. Per tant, què volen dir quan diuen diàleg? I des d'aquí què volem dir quan diem diàleg? Perquè es pot dialogar de tantes coses i de tants temes. I Home, que tenim si, sí, esclar, si tenim un conflicte en concret en relació... i volem parlar de tot menys del conflicte, no, això no és diàleg. Per això ho dic, que en algun ah. moment s'hauran de, de posar fill a la l'agulla per dir es fa o no es fa la consulta. El govern espanyol reacciona, tindria una sortida el govern espanyol en aquest, en aquest cas, fer un referèndum a tot Espanya, per exemple o fer un referèndum consultiu que deia el però, senyor Sánchez -ho, fa uns dies, deia, ho, ho pot fer, sí, ho pot fer. Sí, però hem d'anar ja no, no. concretant, perquè si no, no... A veure, concretem, i eh, ho van dir l'últim dia. Tornem a l'últim dia? Què li pareix a vostè? No, no, no. Si és a no, dir, no, no. si algú vol fer ara mateix una consulta sobre la República, pot fer-la. És tan fàcil com convocar-la, algú que pugui convocar-la, el president del govern espanyol o el rei d'Espanya amb la majoria del Parlament. Per què? Perquè no hi ha temes no constitucionals per consultar a la gent. Una altra cosa són els efectes que s'hi derivarien. El senyor Rajoy o el senyor Perro Balcaba, i aquí discrepe una miqueta del Manel, estan d'acord en aproximar-s'hi d'alguna manera? No. No, i ja podem fer aquí 10.000 malabarismes més i estan parlant tant com vulguem, no tenim una altra cosa millor que parlar, doncs parlarem d'això sempre, però no, això no es mourà ni un mil·límetre. Hi ha alguna cosa que diferencie el PSOE amb el PP respecte al dret a l'autodeterminació dels pobles que conformen Espanya i respecte al diàleg real de tot això? Sí, una tradició que s'ha perdut del PSOE, que en, en fins a l'any 82-83 això ho acceptava i després ja no ho va acceptar. I és veritat, jo ho vaig vaig eh? no, no. Ara, què més? Les formes. Què més? Res. I acabe, no, mè... i acabe, i acabe, i, no. acaba, i, acaba, i acaba, una gran diferència, o millor dit, una gran semblança entre Rajoy i el senyor Rubalcaba. Eh, ells canten missa, però després el seu partit, els seus poders territorials, els seus equilibres interns, la realitat en què es mouen, eh, són molt pròximes, són molt semblants, no estan per això. I li podem donar tantes vegades que vulguem i, i dir que el diàleg és convenient, és necessari i tal, queda molt bé, és molt bonic, molt cristià, es queda molt bé, però a l'hora de la veritat tot això no es plasmarà, no es concretarà en res. Bueno. hi ha diferències importants. Eh? Hi ha no, importants. No, no. jo estic Cap consulta és inconstitucional. Tu pots consultar absolutament el que vulguis. És veritat que el que és... El, la independència de Catalunya, si voleu, és inconstitucional. Però la consulta no. Tu fas la consulta i després hi ha una lectura d'aquesta consulta i si ets conseqüent, aleshores has de fer unes reformes perquè sense fer reformes eh, polítiques i il·legals, la independència efectivament és inconstitucional. Però és la independència que és inconstitucional. Preguntar, pots preguntar el que vulguis. Per tant, aquesta mentida repetida una i mil vegades de que la consulta és inconstitucional és mentida. Mm -hmm. És mentida, és mentida per molt que ho repeteixi. És veritat. és una, però, però, això una És mentida. És mentida. No, no, no. no hi ha cap consulta inconstitucional. No. Si Mariano okay, Rajoy és qui pot no convocar-la... No pots dir, no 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 fer un, pot un no? part d'Espanya. No pots. Per què no? Per per què? Perquè és impossible no. La, la, la sobirania recau en el poble espanyol. Sí, bé, i, i el referèndum de l'Estatut, que també que el va votar tot el poble no espanyol, Què? tu tens una autonomia racó, reconeguda va, Rajoy, i fas i amb un Estatut el senyor, el senyor, reconegut. En voluntat real, perdone, de diàleg, li diu al senyor Mas. La pregunta que mm. siga, estan vostès còmodes en Espanya, sí o no? Això és constitucional? Sí. Absolutament. Perquè el dret a la determinació que vostè diu és quan parlaves d'un referèndum vinculant sí. amb conseqüències legals que implicarà però una consulta per la sí. saber la gent que pensa fins i tot de la relació de Catalunya amb Espanya no té res d'inconstitucional. Per tant, que esteu dient és que li, li traieu transcendència a la consulta. No, el que li traiem és... No. És simplement raó. una consulta sobre no. com no. estar... que traiem, no. no. la consulta, que hi, hi haurà d'haver per força... Clar. Clar. Això és però, unes però reformes, la consulta en, en si sí, sí no és anticonstitucional. No. Que sigui o no constitucional no deu ser una veritat inamovible si hi ha dos pares de la Constitució que aquesta setmana han dit que sí que es podria i que sí que seria constitucional. Per tant, no deu ser de la Constitució que tenen més... Uh, més uh, una filla uh, més desluïda. Uh, no, de... uh, Autoritat. Autoritat. Autoritat que jo, i, i, i com el Manchón, bueno, per parlar sobre la eh, calme, calme. No sé, no sé, no Constitució. Acabo, molt ràpid. Respecte al que diuen avui Rajoy i Rubalcaba. Hi ha un matís, també, en les paraules. Perquè si Rubalcaba diu conoce nuestra posición sobre la És a dir, sempre eviten, diguem-ne, aquest frontisme que sí que té Rajoy de eh llavors Rajoi diu contra la autodeterminació. Mm. Ells, els socialistes sempre amb això, intenten dissimular una mica més. Bueno. Després els efectes uh, són, són els mateixos, perquè ja va passar amb l'estatut, un recollirem firmes i els altres no van moure ni un dit, perquè el Tribunal Constitucional allò no ho retalla. No, I deixem fer un matís. fer matís, fer matís, fer matís, fer matís, Manel, fer, matís, fer matís. Estan en contra de l'autodeterminació de Catalunya. Mm. Perquè després per exemple, defensen l'autodeterminació de Els saharauis es poden autodeterminar, però els catalans no ens podem autodeterminar. T'estàs comparant amb el poble saharaui, que és diferent. Tens alguna cosa en contra del poble saharaui? Dir, que jo sàpiga, no estem sotmesos a cap, a cap règim de colonització per part d'Espanya, que ho conegui. Això és sí, també de és que No, ella... Ah, no, jo anava dir que quan hem parlat de la diferència entre el PSOE i el PP, que el Vicent deia que el PSOE ha evolucionat, perquè en els seus orígens sí que defensava d'autodeterminació, jo només voldria dir que la defensava quan l'autodeterminació no es plantejava de manera seriosa. No. Ho dic, no, oh, no hi ha, no tant no, no, com ara. No, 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 és a dir, jo ho dic no. perquè i ara hi ha un partit espanyol, que és id unida, que amb tots els matisos i arrossegar un ala i tot el que vulguis, però realment està defensant El reconeix. Per tant, aquí sí que hi ha una diferència. El Soe el sudesnes i preconstitució. I tant que el reconeixia. Sí, però... Va. I, i s'ho creien, eh? Ho creien. Bueno, ho creien. no, no, no sabem del tot perquè no havíem de decidir-ho, eh? abans en Vicent ha dit que, que... que... Si anàvem a repetir lo de, la, de fa una setmana. No fa un mes, una setmana, eh? No fa ni una setmana. No, ni una setmana o sigui, perquè va ser dijous. Perquè va ser dijous que estàvem aquí meravellats que hagués sortit una pregunta. Que donàvem per impossible. Que sí, per impossible, la paraula impossible, que es, pogués celebrar, que es poguessin posar d'acord per fer-la. I mira, de sobte vam ser convocats aquí durant no sé quantes hores, quantes hores va durar el programa, hores. Ben, tres, tres. 3 hores de programa aquí parlant de com havia estat possible el que semblava impossible, però no és perquè és impossible el referèndum del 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 9 de novembre. Per què és impossible? I de va acabar, sí, sí. això o Si sigui, a veure, d'aquí que ja dic, no ha dit no passat ni una setmana. Mhm. Lo que hem de fer és el que s'han fet, diuen, no, no i no perquè el que han fet fins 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 fa uns dies però 9 mesos o 11 mesos són molts mesos, eh? I poden passar moltíssimes coses. No, no és que puguin passar, és que passaran moltes coses. És allò que en diu la, Divina, perquè... Divina Providència. No, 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 però la Divina Providència no. Jo, ara, jo el diumenge passat estava en un, en míting, perquè era un míting real i un inici de campanya de l'ACN, De, perdona, de l'Assemblea Nacional Catalana, de l'ANC. La de l'ANC, no. de l'ANC. La de l'ANC, la de l'ANC, la de l'ANC, amb els seus líders al davant, i allà hi havia una gentada que aquesta gentada no està disposada ni a nos ni a res. O sigui, aquesta gentada es mobilitzarà. I es mobilitzarà en algun sentit. I en el sentit és a favor que se celebri una consulta. I això tindrà una base social que traspassarà, com sempre diem, en els polítics, i que quan parlem dels polítics no parlem només dels nostres polítics, sinó que parlem dels polítics d'allà, o sigui, dels de Madrid, aquests que ara estan dient que no, que no, que hi haurà un moment que hauran de fluixar. Jo no sé quin sentit a afluixar, però que hauran de fluixar. I a part comencen a parlar de diàleg, una que... setmana després. Sap que estic disposat... No, diàleg... Per exemple... Bueno, ja ho he entès, ah. ja està, no cal estic... insistir. Sap ja. que estic disposat a reconèixer-li, a. Ah que som millor del, del, que, del que alguns ens imaginàvem en algun moment, és a dir, jo no creia que trobarien la fórmula que arriben a un acord, per tant, reconegut. Segona cosa, això sí que ho sabem tots, que hi ha una base popular molt forta, cívica, social molt forta, Va, eh? quasi familiar, molt forta, de gent compromès amb tot això, i fins i tot que podríem trobar una fórmula ocorrent, amb això també estic disposat a deixar un marge de, de, ah. de, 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 de fer. És a dir, és possible que a algú se li passi alguna cosa pel cap, i jo li puc dir una, que és un desastre ara mateix, però que, mire, ara, eh, que, el senyor Rajoy... L ajuntament. L ajuntament. No, sí, aquesta els no és cap tonteria. No, ara ja demana el PSC. No. És a dir, si el PSC estigui realment per la consulta i estigui realment per la de decidir, és tan fàcil com que cada ajuntament fa la pregunta a nivell municipal amb el seu padró amb els seus cens. I, aquí, I a més se fa tot el mateix dia i ho fan els ajuntaments. Aquestes consultes no crec que siguin declarades il·legals i no n'hauríem de declarar il·legals mil. Perquè són tot... I, i ja, ara, si el PSC diu que no... Aleshores és impossible fer-la en Cornellà, fer a l'hospital... És igual que el PP o Ciutadans diguin que no, però no pinten res en lloc ni determinen majories municipalment, ni tan sols a Badalona. Però, si el PSC diguera que sí, Poden canviar les coses en això? Segur. Ara, que Rajoy o que el senyor Rubalcaba canviaran d'opinió en aquest sentit... Però és que a més a més hi ha, altra... hi ha pressions també no internacionals. Bueno, bueno, ja totes t ho t ho les pressions internacionals que vulgui. Jo, jo, a veure, a mi, jo, jo no m'ho creia dijous passat al matí. I a partir d'això els passats, diferent. no? Jo he tingut, sí, la providència que dius tu, una il·luminació, i he pensat, si aquest país és capaç d'això, si inicia... O sigui, hi eh, va eh, un tertulià que va dir, diu, aquesta pregunta no solament és intel·ligent, sinó que és massa intel·ligent. Sí, sí, estic d'acord. És veritat. Es, es, es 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 és, Està, està, sí, tan una ràbia terrible. no, és tan intel·ligent que els d'iniciativa, imagina't, estan convençuts que l'han redactat ells. I els d'Esquerra consideren els que, és que, que, és millor que la sí, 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 que ells havien fet. Que ja és... Eh, això, no i, el, i, el, president Mas dient que no, que la va redactar ella el dia 6 de... ell el dia 6 de... El, no ho no hauria d'haver confessat, això. Bueno, és igual. Perquè en aquest país, Imagina't quan és estàs bé, has de dir que tens una úlcera. I quan ets molt intel·ligent, no has de dir que ets tan intel·ligent perquè totes les altres es posen nerviosos. Però no, però això va dir va dir pas ningú de tots no, va dir el, senyor... de... el president va a, a l'entrevista a... amb aquesta a... casa. A... Aquesta pregunta a... ah, sí, No dir. El que resulta... No, anava a dir només que el que resulta sorprenent d'aquest immobilisme total, total, és que a sobre els hi van fallant tots els càlculs, perquè va. Quan, quan va haver les eleccions eh, i en Mas va perdre els diputats, i, eh, va... ells, des de Madrid, i més ho han reconegut, van donar per descomptat que això s'havia acabat. I després ara van donar per descomptat que els partits es ballarina abans d'arribar a l'acord. Vull dir, van fallar en els pronòstics. Vull dir, que no entenc com això no els fa pensar que, que van a més, per mal camí. Vicent, tornem al dijous passat, i és una cosa que vaig dir que tu dia també has anat al programa, perquè aquí vam anar passant gent, gent sí. i gent i gent. L'eslògan, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, que es va formular, eslògan que era una reivindicació, que es va formular durant la, amb en Franco Viu per l'Assemblea de Catalunya, també era impossible, eh? Allò era impossible. Va ser... Espera, sí, bueno, sí, sí, vist amb distància, bueno, esclar, sí, sí. Però aquí va ser l'eslògan del 76 i del 77. Eh? I al cap d'uns mesos hi havia enterradelles. El I era impossible. Era I era impossible. Que, que esteu plantejant el moviment com si sortissin pràcticament de la dictadura, en molts casos. Jo però jo no no he he no, però no. aquesta idea de hem oh. de votar, què teniu en contra d'anar a votar? Sí. Sembla que no hagin votat mai. Ho dic perquè s'ha de Manel, tot, tot, tot Manel, aquest procés. Avui, dit això, avui dit això, dit això, Mas, dic que serà molt important... Espera't, espera. dit això, dic que serà molt important que molta gent, quan estigui prenent el raïm a la nit de, de cap d'any, en aquest moment tindrà en l'horitzó el 9 de novembre. Mm. Això és molt important, perquè fins que no tens una data, no t'ho no planteges. Ah, Però no, tot. tot el que passi en aquest, en aquest any, serà increixendo, o sigui, i el sí. govern de la Generalitat anirà fent el seu guió. Clar, eh? I ara faig la, consulta, la llei de consultes catalana, ara faig el cens... Uh -huh. Per tant, és veritat que el govern, jo, jo ho reconec, i crec que el, el, el problema del govern espanyol és que no ha volgut veure res, de moment. I ara ho està començant a veure. Ara, quina ha de ser la solució? És el que jo veig complicadíssim. Ja no, a, no ser a que, mesos, eh? a no que el govern espanyol, jo, jo ho havia dit en algun moment, digues plantegi un referèndum per tot Espanya. I que no seria dolent per Catalunya, no, no. Per què? No, perquè per què? Per què? Sí, sí. Per obligaria no, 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 no. a negociar igualment. No, no, no. no, no. no, no. per què seríem per Catalunya? Perquè aquí també faríem.

però jo crec que ara queda molt clar eh, que amb, amb, amb l'actitud de robar el cava davant de banda, la pregunta i de la data també es desenmascara, d'alguna manera, al PSC en el sentit de... Havíem sentit moltes vegades a Pere Navarro dient no, la consulta ha de ser acordada. I quan li deien, bueno, i en qui la vol acordar? Pere Navarro sempre deia, home, amb Rubalcaba, perquè amb Rubalcaba acordarem aquesta consulta, amb Rubalcaba podrem acordar, amb roba... Rubalcaba ja ha dit que ell no, està en contra de qualsevol consulta d'autodeterminació. Per tant, aquest argumentari de Pere Navarro queda eliminat i després jo crec que emergeix una altra cosa, que és per què va córrer tant el PSC a fer aquell pacte de la cafeteria en la conferència extraordinària que va fer el PSOE fa poques setmanes, perquè hi havia la imminència de la data de la pregunta i de demanar el traspàs de, de les competències per fer el referèndum i allà el PSC havia d'estar a un cantó o a l'altre. Si avui el PSC, en lloc d'estar a la foto del dia 6 del dia de la Constitució, hagués estat a la fotografia del Palau de la Generalitat d'avui fa una setmana, segurament avui el PSOE, pel que s'endrin de robar estaria trencat o sigui, hagués trencat relacions ja amb el PSD perquè si no, vaja, això hauria sigut absolutament impossible de sostenir. estat una desgràcia tant per al conjunt d'Espanya com per Catalunya. Jo només dic això. No Dèiem que a partir d'ara passaran moltes coses, evidentment, i una que ja ha passat, per exemple, ha passat avui, hem vist el Partit Popular, portant els pressupostos del 2014 al Consell de Garanties Estatutàries. Diuen que no estan dins de l'Estatut aquests pressupostos perquè inclouen una partida de 5 milions d'euros per fer la consulta. Això quina conseqüència té? Doncs que els pressupostos per que ve, que s'havien d'aprovar aquesta setmana, doncs no es podran aprovar i s'hauran d'aprovar tornant al eh, mes de gener. A la, va. si és que no, els tomben. Però és que... perquè el Consell de Garanties Estatutàries s'ha de pronunciar. És que no tombaran res perquè és que això és mentida. És a dir, és una partida en el Departament de Governació són 5.075.000 euros que diu processos electorals i consultes. Que jo sàpiga, aquí no es parla de la consulta, ni es parla de procés iranista, ni es parla d'autodeterminació, ni es parla de preguntar si el poble de Catalunya vol la independència, ni es parla de res. Si mirem les declaracions del president Mas i els pressupostos, lliga. Però si mirem només els pressupostos, allò que diu el president Mas pot entrar al terreny de l'especulació del propòsit. I els pressupostos estan escrits. I si una, una competència de la Generalitat i del Parlament, atorgat pel, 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 pel Parlament, pot ser que aquí es poden convocar segons quines consultes d'àmbit autonòmic, aquests senyors no tenen per què reprovar res, ni s'ho res. O fer eleccions anticipades. O fer eleccions anticipades. Per tant, fins i tot ho podien haver tret i haver posat només processos electorals. Processos electorals. Ho han volgut fer així, i ara això obligarà, és veritat, a un retard, a no sé quantos i tal, i el PP que ha trobat ara el foradet per on treballar. Però legalment, ni garanties estatutàries ni res. És que ahir no hi ha res de reprovable, ni d'impugnable, ni de res. Per tant... en, tot, en, tot, en tot cas, ja havia, el, el, el Partit Popular tenia previst impugnar la llei no de mesures fiscals i aquí sí que té, hi ha elements, perquè són dos lleis diferents. Normalment s'aproven en el mateix ple, la llei de pressupostos i la llei de mesures fiscals, que també es diu llei d'acompanyament, i que és la que aporta la via d'ingressos, diguéssim, d'un pressupost, pràcticament la més important. Aquí sí que hi ha elements, perquè hi ha més de 30 taxes noves de tot tipus. aquesta no està impugnada. Aquí podria entrar perfectament. Està impugnada també. Però jo crec que aquí no hi ha tampoc cap element. Però té tot el dret a fer-ho. Però evidentment... Que que més per aquesta, segurament que per la llei de pressupostos, que té un altre element, que també no hem dit, l'impugnen perquè es diu que hi haurà 2.300 milions de venda de patrimoni que no se sap ben bé que no es concreta. Quan... Per això no es pot impugnar un D'acord, políticament el, el PP... El jo PP crec que està, està que guanyant, està s... guanyant perdent, o perdent. S'equivoca amb una cosa perquè no pots estar mesos i mesos i mesos que no pressupostos tens pressupostos i dient que no s'ha publicat real. Ara, políticament té un efecte, és evident, té un efecte. Té una total, foto un efecte, i el Partit total. Popular no, doncs no, dic, diu no que, està contra, que està en contra de la consulta. Però ho dic perquè a vegades diuen que ha fet el PP. Ah, Vull recordar que l'any 84 i l'any 99 va passar igual. El 84 va ser el suc i el 99 va ser iniciativa i el PSC que van portar al costa... Consell, en aquell moment, Consell consultius de la gran la gran la gran aposta és que si juga que això no no, no prospera no hi ha oh, més. Sí, ja és que... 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 entre altres eh, coses... coses és, és, és una foto eh? altres coses, perquè el Consell de Garanties Estatutàries, com tots els organismes públics, tenen unes majories que no, terminen, no, no que determinen, que les majories del sí, Parlament. No això. A, no, però... a més, a, més a més, a Però això també és important. No. això, també és important. No. i no, per no parlar del Consell General del Tribunal Constitucional. Però és igual, no seria només per això. Com que sap en Tian Riba, també ho sap el PP... No? Doncs no calia fer aquest gest, o sigui, és un gest no, és un gest purament és gest polític. és, la pataleta pel fet de que s'hagi convocat la, la i ja està, i no cal atabalar-s'hi més, ni, ni, tot ni cas, això tenia una jugada aquests... de fons, eh? que, que alguns eh? l'havíem descrit, que era... Ells estaven esperant a veure si hi havia pregunta o no. Clar, si, Llavors, si no hi, com, hi com que era el ple aquest, que era l'últim de l'any, mm. si no hi hagués preguntes, no, que, mm. doncs, Clar. ells podien dir, presentem el, el, el recurs per la llei de mesures fiscals, se'n va al gener, per tant, Esquerra tenia un mes per pensar-s'hi si votava definitivament els pressupostos o no, i si no hagués preguntes, si no hagués... doncs encara s'ho podia plantejar. No? Va ser una part estratègica del PP, però encara que ara tenim pregunta, han decidit fer, fa, es fa fer el que ja tenien pensat. És fa difícil explicar un partit que està demanant pressupostos durant tot el 2013, que s'han prorrogat des del 2012, dient de la incapacitat del govern, la inutilitat, la ineficàcia, per fer uns pressupostos per governar, per fer política real i per aconseguir suport parlamentari. I quan tot això finalment s'ha saltat, aleshores es busquen una excusa que no és tal, perquè és un detall petitíssim, per ajornar-ho encara tot més i carregar-se'l tot. per l'amor de Déu, al final vostès que diuen hem de pensar en la gent, en els ciutadans, en l'interès real de la gent, doncs l'interès real de la gent ara que s'aprovaran uns pressupostos i poder tenir una mica de política normal més coses que van passant, perquè també ho veurem, això. I és que, per exemple, ahir hi havia un acte que feia la plataforma Sumater. La plataforma Sumater està formada per castellanoparlants que estan a favor de la independència. I feien un acte a Mataró. I en un moment donat doncs, van aparèixer uns individus que van boicotejar L'acte que es feia és un grup falangista amb pancartes que acusava els que participaven en aquesta trobada de nazis, de venuts a Esquerra Republicana, de farsans, submarins d'Esquerra Republicana. En fi, van aturar l'acte durant uns minuts i després van marxar amb una mica d'estira Su mateix ja ha dit que denunciarà els fets als Mossos d'Esquadra. Clar, aquests eh, exemples, que també doncs, en eh, vam viure un l'11 de setembre a Madrid, ara n'hi ha un altre aquí, no sé això, quin efecte pretenen buscar els que, els que es dediquen a rebentar actes d'aquesta manera, però segurament no, és la, no tindrà l'efecte que volen, sinó tot el contrari. No ho sé, no ho sé, perquè sempre ens ho mirem des de la perspectiva de cadascú, entens I Hi ha gent que s'ho deu mirar des d'una altra perspectiva. Però jo crec que el que hem de fer és mentalitzar-nos que això passarà durant els pròxims mesos. Vull dir que, que entrem en una etapa decisiva i que eh, que això s'anirà eh, complicant i que cadascú anirà exagerant la seva posició. El que passa és que, en el meu cas personal, com que jo estic en el bàndol del sí, mentre aquests actes que trobo per descomptat antidemocràtics i horrorosos es produeixin a l'altre bàndol, jo estic tranquil·la, diguésim perquè estic tranquil·la, vull dir, preferia que no n'hi haguessin, però vull dir-te que, que això l'únic que demostra és que hi ha un, un sector de la població que és intolerant amb la decisió dels que decideixen que sí. Em semblaria terrible que una part dels que pensem que sí fossim intolerants amb els que volen dir que no. Ha passat també, eh? una seu de Ciutadans i d'UPID també, vull dir que... I és absolutament denunciable. Està, està passant el que passa en, el... les seus, les seus, en els dos sí. sentits. Sí. I el... Les seus agredides són en aquest sí. moments sí. de Convergència i no. Unió, uh, del PP, de Ciutadans, del PSC, d'Esquerra Republicana... Sí. No és exactament un acte... No, és exactament... no, no, simplement que em referia que no és un acte on es parli del tema de la independència, que hi hagi hagut un fet puntual. Aquí hi, ha un... Mentre... Ara, hi havia una una creença de que això de la consulta i de la pregunta i solo que és convocatòria el procés, el tema, és una cosa dels catalans, els catalans de tota la vida, dels catalans que parlen català, dels catalans que miren TV3, els catalans. Clara que sortiu un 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 moviment com Sumar. Que, que, no calia que sortís perquè ja ho sabíem tots que hi havia una part, ja ho sabíem, perquè és que si no és impossible les, les, que les enquestes diguin el que diguin, no? de majories, etc. doncs que hi havia una part de la immigració i dels que estaven parlants i de l'immigració, quan bueno, estic parlant d'immigració parlo de, dels anys 50 i 60, eh? que m'estic remuntant, que ja no sé si parlar d'immigració, perquè hi ha molta gent ja ha nascut aquí. No? I llavors, esclar, aquests partits, PP, eh, Ciutadans, que, que, que es pensaven això, no? que tenien aquesta fantasia de que això era una cosa purament catalana, marrels catalanes, Clar, es posen molt nerviós, jo ho entenc. O sigui, no han anat a rebentar un acte de, de la ANC i de... No, no, ells van arrebentar un acte de sumater que es fa en un barri popular de Mataró, que veuen que hi ha molta gent o que hi ha molta gent, que veu que això se'ls va extrent i van arrebentar per fer venir por. Per fer venir por aquests que tenen aquest doble sentiment català-espanyol i que hi ha una mena d'indecisió de la pregunta què, doncs els hi van a fer por. I això és un, un acte Manel de, de, està, de està bastant superat el que estàs dient, eh? perquè l'altre cantó Escolta, també hi ha... Manel, molts, hi ha això... hi ha catalans de tota la vida que estan totalment en contra Manel, del procés no de la independència. És lo que deia Clar, abans, en, en que aquí... No, veure, això, aquesta si la vam tenir el jo els passats. Sí. Jo no estic dient jo estic, es, es, no, no estic donant una opinió, estic explicant uns fets. Sí, sí. Jo no és la meva opinió. Ja ho sé que entre els catalans hi ha molts que volen la, la, independència. Però que vols dir que hi ha gent que s'està posant nerviós, els... nerviosa? Sí, perquè... Sí, sí, sí. Hi ha uns partits, hi ha uns partits que havien treballat d'anar als barris a convèncer de que, de que no... Això, i veuen que, aquesta, que, aquest, que no s'havien de votar... I és que està de... totalment barrejat, jo crec. Però, ah, bueno, que... però, sí, però, fixa... però, això ho saps tu, jo ho sé jo, però hi ha partits que no ho saben, eh? Però fixa't es que, no. que, no. només ho van... a, el que van és a dir, això és mentida. O sí, sigui, fixa que les pancartes eren farsantes, és un submarino Clar. de recet perquè no volen admetre que realment Clar. hi hagi gent que està no parlant, etc, que estigui fora de laitat. Sí, és així, per això, si us plau. T'agradi o no t'agradi, és així. No m'agrada. Jo això ho veig. Mira, eh i a més, mira, el peix valencià això es va produir des de l'any 77 eh, fins ara. És sí. mateixos, eh, grups feixistes, espanyolistes. Mol radicals, que cada vegada que es fa una conferència a l'universitat universitat o que es fa en una associació de veïns o el que siga, que es diu que el català i el són el mateix, doncs allà avancen les banderes en blau, les banderes d'Espanya, dir los traïdors, nazis i tot aquest repertori que tenen que és tan agradable. A veure, jo crec que això és relativament normal perquè hi ha gent sí, sí, sí. que té els nervis molt alterats, i que ara com ara, doncs mira, resulta que sembla que estan més, per dir-ho així, en un bàndol més espanyolista que en altre bàndol encara que hi hagi atacs contra partits polítics. Jo encara no he vist una conferència dels altres senyors reventades. però sí que he vist alguna vegada, és veritat, també a la universitat, molts estudiants que quan ha sí. fet ministre o tal han protestat tal. Bueno, a veure, si van a ensenyar la bandera i no passa res més, doncs pues, tal com l'ensenyen, adiós, molt bones i s'ha acabat. El que sí que posaria seria una barrera a partir de que això ja no és així. O a partir de que hi ha una petita agressió, a partir de que hi ha una més gran agressió, a partir de que hi ha amenaces, aleshores aquí sí que em posaria molt dur. I fins i tot crec que s'hauria ja que hem canviat tantes vegades a Espanya el codi penal perquè tot el que tinga que veure amb terrorisme, amenaces, etc, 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 uh estic absolutament controlat perquè s'apliqui la llei, però d'una manera duríssima. Jo... Encara no sabem què ha passat, per exemple, amb això de Madrid. I quan no. segurament arriba el moment de la sentència, doncs es carola cara sí, de vergonya. et dono tota la raó. Per exemple, hi ha un acte a les universitats, aquí ho hem vist, a l'Autònoma, i fa recentment a Granada, el senyor Rubalcaba no va poder fer una conferència. I a més, ho van acceptar com una mena de, de quin remei, no podem fer res. Tant el rector com el, com el senyor Rubalcaba van dir, doncs ho deixem. I els cinc minuts van agafar, es van aixecar, i van marxar de... I això no pot ser. Això és un acte... O si sigui, aquest tipus de coses sí, no ens ho podem jo, jo permetre jo que perquè quatre tios estiguin cridant, siguin estudiants, siguin el que siguin, rebentin a, a les universitats actes jo... de qualsevol. Sí, jo diferenciat. Mentre van amb la bandera, criden, i estan una estona o se'n van i tal, doncs és preocupant, és molt seriós. Però quan això fa un pas més que aquí no s'ha produït, però a Madrid, en el centre Blanquerna, sí, en la Blanquerna sí que es va produir, que és que ja agredeixen, o ja hi ha pentes o ja... Aleshores sí, i aleshores aquí ha de hi la llei, però de veritat, perquè és que si no hi ha un increixendo i a veure al final que diu escolta, a mi faré això, no em costa res acabar com un heroi. I a partir d'aquí, la próxima vegada aniria una mica més fort. I això s'ha de tallar. I aleshores, si és al final que és una mica de... Bueno, és una llibertat d'expressió malentesa per grups que són totalitaris. Doncs, bueno... Ara, si fan el més mínim gest de que el senyor Rubalcaba o que el senyor Albert, eh, Rivera o que als senyors de Sumaté algú els toca un pèl o hi ha un moment en què hi ha un insult o una amenaça, aleshores aquí sí, sí, sí que és sí, sí. patapam. Acabat, però, però, eh? Però, eh? Sí que També sí. fins al punt de no deixar-te fer l'acte. No? Perquè tu pots ah. protestar, fer el que vulguis, però als 5 minuts calles i deixes fer l'acte. Uh -huh. I això, per exemple, en aquest cas no es va poder fer. Més coses que van passant, perquè van passant moltes coses. Sí. Jo sí. Tenir la sensació que ara, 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 ara passarem aquests 15 dies a partir de la setmana que ve, que ja serà Nadal, Sant Esteve, sí, després vindrà cap No sé si estarem una mica més, més camadets, tranquils tot plegat o no. Sí, sí, sí? No. A, no, fiam, no. A, a partir del gener... gener. Haurà, a partir del gener hi haurà reflexió interna, com demanava avui la senyora Sánchez Camacho al president Mas i al president Mas a la a la presidenta també del PP, s'han demanat una reflexió sí, interna aprofitant aquests dies. Sí, per, per... Però a mi em va semblar molt Andria, interessant quan Andria. el president Mas a l'entrevista de l'altre aquí a TV3 va parlar dels dinars de Nadal i de, que era molt, molt fàcil d'imaginar que aquest tema sobrevoli els dinars de Nadal. Llavors hi ha famílies que ràpidament es posen d'acord i no hi ha problemes en un sentit o en un altre, però hi haurà famílies que no. I a mi em sembla important però de veritat no, no, dic, eh? no es preocupi. Que... Aquestes famílies que no es d'acord... Que no se'n parli no. no. a ah, la No, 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 no. Em va fantàstica la manera que ho va dir. no hi treguem... pràctica, pràctica pels aquestes famílies sí, que no es posen sí, sí. d'acord es barallarien per la taxa d'alcoholèmia. Dir... Es barallarien pel dir... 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 preu dels conguitos. No li treguem transcendència, però treguem-li dramatisme. I em va semblar la fórmula exacta, perquè realment els que hi volem donar transcendència, doncs podem brindar en condicions... I si hi ha dramatisme, no passa res, perquè els no. de Nadal tradicionalment no, ha no. baralles. No. De baralles ha sigut dramàtic tradicionalment dramàtic no, i la política i la no, ho dic per com a calma per la gent, perquè no estigui per allà no, ens estem barallant ens estem barallant per culpa de la política no, com la fan política, després la política la política el dia de Nadal divideix aquí a França, a la terra, i a la Xina Popular. La Xina Popular. El segon Exacte. tema susceptible de llançar-li del cap el que tens davant. Doncs ja I aprofitar lo està. en contra d'ell. Doncs, ja està. doncs ja està. Per tant, la gent, la gent que calma, que és normal el que passarà. No, no, no. no hi, ha... Ara, hi ha... una cosa, sé sí que hi ha una... A veure, els dos han dit que reflexionen, eh? Alicia Sánchez Camacho sí. i Artur Mas. Però en les formes d'Alicia Sánchez Camacho, últimament, hi ha molta crispació. I el president de la Generalitat no la té i això s'ha de reconeixer també. És a dir, perquè si no al final ho posem tot el mateix estil i tot el món està equilibrat. I ja patge una sobra actuació. O si sigui, crec que hi ha un accés d'alguns i en aquest cas No, d'alguns no, estem parlant no, de alguns i en aquest cas l'Alícia Sánchez també ajuda sobra la sobra en aquest moment no la té la senyora Marta Rovira, no la té el senyor Joan Herrera, no la té el senyor Ignasi que li ha donat dregada sobreactuar, no la té el senyor Artur Mas i la tenen el Selva Rivera, el senyor Jordi Canyas, el senyor Enric Millo, menys, menys, i la senyora Alicia Sánchez Camacho, més. Però té una certa trampa, això, que és normalitzar el que passa el que passa tampoc és tan normal. Eh? Però sí que podien aprofitar no no les festes de Nadal eh? Eh? per fer una enfitada de torró i calmar-se una miqueta, ja, és veritat. Que eh? no és gens normal. no no l'hem viscut mai. Perquè jo crec que hi ha un factor que la Sílvia deia, diu, ens hem d'acostumar a aquest tipus de coses, home. Però pues és greu, en el que... Ens hem d'acostumar a la raon, confrontació no, però espera, que es anirà I al, al principi de tot, amb la, diada dia de 2012, es veia com un procés que acabaríem entrant a la diagonal, on fos amb flors i regalant flors i aquí no passa res, i va ser un conflicte d'unes característiques importants amb conseqüències de tot tipus. Precisament per, això em deia... Que... Si, estem disposats a, tirar-ho endavant, hem d'assumir que té conseqüències. Jo estic disposat a tirar endavant que sigui, però sempre apel·lant a la sindicació de les persones. Sí, sí, clar. I quan uns polítics comencen a crispar alterar excessivament. I a partir d'aquí, fins i tot hi ha gent que es pot alterar en el carrer perquè ells estan alterats en la trona. És a dir, això que veiem de vegades amb els britànics, que s'insulten i se peguen... Mm. Bueno, Bé, després això no té un reflex en el carrer. Però si aquí aquestes actituds més crispades sí que tenen un reflex al carrer, me lamento. Doncs els hem de dir aquests polítics que es calmen, no, que es prenguen alguna medicació una, una i que arriben al Parlament tranquils. No, no, deixa'm aclarir que quan jo he dit que exacte. ens haurem d'anar acostumant, volia dir precisament que com que crec que això es pot repetir i intensificar els pròxims mesos, eh, els que formem part d'aquest moviment ara mateix sembla que majoritari i eminentment festiu, o continua sent i pacífic, no caiguem en les provocacions, sigui el dia aquest de Mataró o d'altres. Volia dir això, acostumar-nos al sentit de saber resistir mantenint-nos amb Molta aquest esperit. Calma, sí, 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 mira, jo amb el que dius de pacífic, totalment d'acord. Amb el tema festiu, jo crec que l'hem de començar a eliminar perquè no és un tema festiu. Ai, no, doncs ens ho vam passar no. molt bé. El dia sí. és, un tema, és un tema polític de, de gran no, envergadura. No, Manel, fa, jo no, sé, jo no sé si és però... I, però, sembla que li treguis no una mena cap... de dir no passa res, te'n vas d'un estat sí. i fas no, però, però, té conseqüències. Sí, té conseqüències. Ben, les però les la sacral... de i les manifestacions i la cadena sí, sí, ja sí, sí, no, que tenen si ja, sí, no, si no reconeix... No no, no. no. però Manel, la, però, la però... setmana passada... els termes festiu... És dijous de la setmana, però, setmana, però, setmana però, però, passada, festiu, abans sí, que sortís valencià. la pregunta i la data i tot allò, estàvem eh, debatent sobre el famós simposi aquest, Espanya contra Catalunya, sí. i una de les coses que deien justament era és un error el, és un error, el, el títol del seminari, perquè justament un moment que era que es basava molt en la seducció i en, i, en, i, en la, i, en, imatge positiva. És dir, si, si... Ara parlarem, dels empresaris. Mm -hmm. Però si, si aquest moviment s'ha aconseguit, o s'ha... O, o, o és, vaja, un moviment transversal és gràcies a que és un moviment que ha aconseguit seduir perquè és un moviment que es veu en positiu és un moviment que es veu alegre i no és un moviment que es vegi a, a, a vinagrat. Això Després també en parlarem, uh, diguem-ne, per què el Barça del Guardiola, uh, tot un plegat va fer un boom en el món i era admirat per tot només pels resultats, o també perquè la era capaç de, de per per per, perquè era capaç de servir. Doncs, les maneres, tot com diu la Sílvia, les maneres que que són veus veus molt, veus molt feliç, importants. Doncs, mira, per tot la imatge de la via catalana és molt important, és sí, vital? Sí, sí, sí. Pots potser Exactament. per tot això que esteu dient o per altres motius. Aviem escoltar el Joan Rossell, el president de la COE, que deia que el vulgui escoltar, que els empresaris també estan virant cap al suverenisme. No sé si és una opinió, eh Manel Manchon, tu que tens contacte amb el món de l'empresa, que també el detectes, el eh que és que és una bona definició. Que, que ell ell, ell s'hanadona com si, com ens anadonaem tots, no? Que hi ha un procés i que hi ha hi ha diferents eh Vull dir, depèn del tipus d'empresari que sigui, és a dir, la petita i mitjana empresa ho té molt més clar, la gran empresa li és molt més dificultós pensar que, que canviarà l'estatus. No? El que passa en el món empresarial és, el que passa en, el, qualsevol àmbit de la societat catalana. Però ja que, que, sigui el president de la CEO, eh? qui digui això? Sí, sí, em sembla absolutament rellevant. i Jo crec que ell hauria de fer un esforç més gran en, amb la seva responsabilitat a Madrid. En quin sentit? D'explicar molt més... Eh, perquè quan es diu que els empresaris han fet un, una feina d'acostament, d'intentar trobar, trobar solucions, al final no acabem de trobar, no, no, no veiem cap d'aquestes solucions. Llavors no sé si és que estan picant i no troben absolutament res o no ho estan intentant de veritat. És el, és el dubte que jo tinc. Em consta que, que han intentat fer coses, però no amb la intensitat que caldria, em sembla a mi. Crec que es va crear l'any 2011 el fòrum d'empresaris Ponaeri, que hi ha empresaris de Madrid i empresaris sí. de Barcelona. Sí. I no empresaris, inclús. ha no empresaris, inclús. També, quants, per cert. Uns sí, tinc la llista aquí, eh? Vull dir que si vols la diem, però vaja, que són grans empreses, els que, els que figuren sí, representants de grans no. empreses. En una de les reunions d'aquest fòrum Ponaeri, crec que va ser la de després de la diada del 2012, un dels representants de la part catalana eh, explicava en els representants de la part espanyola que sepais que mis directivos estaven en la, en la manifestació con la Estela. Sí, sí, A partir de que ho digués aquest senyor, sembla que va haver uns quants. uns quants altres empresaris catalans que també m'adiren, no, no, és que els meus directius també estaven a la. I els quan surió i jo i jo. Sí, no, ho dic, ho dic, ho dic, ho dic perquè, ho dic perquè, eh, uh, és veritat que es pot diferenciar entre la gran empresa i la petita empresa i tothom té els seus eh uh, els seus condicionants, però però no coso que diguin les grans, o sigui, els amos o els als directius a les grans empreses, l'altra és que efectivament això és una cosa molt, molt, molt extensa. Això s'ha de dir perquè a Madrid la idea és que això és un bolet que l'ha fabricat el Fumanxú i les Icastoles o TV3 i que la gent no és així i que a més a més la gent ha estat enredada, enganyada per culpa dels polítics i ho repeteixen una vegada i una altra i ho diuen i, i per tant si acaben amb la tele, amb la Icastola i amb el capdill que ha mogut tot això que a més a més és un nazi pues doncs ja està tot salvat i molta gent no s'ha de dir que s'equivoquen ara dit això, aquí després ve la impotència el senyor Juan Rosell pot dir el que li dóna la gana. Eh, jo crec que ha de dir molt perquè entenguen que això no és una cosa com ells es pensen que és. Ell coneix la realitat catalana molt bé. D'acord, aconseguir que a partir d'ahir hi hagi un moviment del Tribunal Constitucional, del Sursum Corda, de Mariano Rajoy o de Rubalcaba, això és impossible. O ja poden dir lo el que els dona la gana. A mi el que m'agrada dir va ser el senyor Grífols. Ah, no sí, sé si Grifons... dir que les empreses no, no, no voten. No, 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 Clar, no, no, creuen en Déu. Ei, Clar, però no però va arribar un moment que els periodistes allà que estan tot el dia obsessionats, perquè aquí sempre estem parlant de lo mateix. Allà, caramba, allà és com si tinguem el ressò. Allà tenim l'eco. Tot el dia estan parlant de la llave. No, no facin més preguntes xorres. Mm ja saben, vull dir, la meva empresa no es posiciona sobre això i jo votaré el que voldrei i deixem-me tranquil. Perfecte. Ara, considero totes maneres que insistir una vegada i una altra que això és molt més complex socialment o que socialment no té res que amb el que és la idea que ells tenen és necessari. Aconseguir algun resultat? No m'ho molt bé, canviem de tema perquè us vull explicar un informe, un estudi, una investigació, investigació científica científic. que ens ha fet gràcia avui de, de veure. Ja fa temps que es diu que l'eufòria entre els seguidors del Barça pels èxits de l'etapa d'aurada de Guardiola va tenir incidència sobre la natalitat. Doncs bé, ara un estudi fet per investigadors catalans publicat a la revista British Medical Journal s'atreveix a insinuar-ho amb una sèrie de proves. S'han centrat en el que va passar a les comarques de la Catalunya central. Diuen que el maig del 2009, que es va ser quan Iniesta va marcar el famós gol a Stamford Bridge, després va venir el 2 a 6 al Bernabéu i el mes va acabar amb la victòria a la Champions del Barça, doncs que des del mes de maig fins 9 mesos després no es va poder comprovar l'efecte que havien tingut tots aquells fets en la població. Però ara, ells diuen que s'ha demostrat que el mes de febrer, 9 mesos després del mes de maig del 2009, el nombre de naixements va créixer un 16% a les comarques del Bages i el Solsonès. Que és on han estat fent, fent l'estudi, un 16%. I, a I després, el, març ja baixa, no? el mes de març, torna a baixar sí. el nombre de naixements i tornar a la normalitat. Per tant... I el, I el, dijous passat, què va passar? No ho sabrem fins d'aquí 9 mesos. No sabrem fins Fins 9, 9 mesos no sabrem. No, a veure, jo però tampoc no, no compararia. Aquests, eh? No l'eufòria sí, del gol sí, d'ahir no amb l'anunci de la pregunta. Jo pensava que anaves a dir d'ahir en 9 mesos, perquè el partit d'ahir sí que realment no era tampoc. No, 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 per, bueno, per dijous, avorriment potser de sí. De eh? dijous en 9 mesos ja no dic 11, perquè 11 ja, he dit el que hi hauria, la consulta. Però bueno, de, de, jo, crec, jo crec que hi ha molta gent que no sap encara que hi ha farmàcies de guàrdia obertes 24 hores. <laughs> I que hauria de fer una campanya eh, per explicar a la gent si no que algunes això, coses Vol que la gent el vol. La no, home, no. Vol dir que vol. Vol dir que l'eufòria és l'eufòria. Que té amb la voluntat. Si ho vols, pots tenir-la en qualsevol moment, no t'has d'esperar que acabi el gol o i sigui, el partit. Perdona, eh? Això és no ah, saber doncs, que les farmàcies si és... Et facin entrar en eufòria lúdico festiva, ho entenc. Ara que et facin pensar que vols tenir un fill, francament, ja la relació em sembla una mica forçadeta. No, però escolta, un 16% bueno, és molt, eh? Però, perdona, vol dir, vol dir, vol dir que diu que Moment, doncs... que hi ha un 50% que ho va i un 16% que no ho teníem previst que Exactament, molt ben resumit. <laughs> el que passa que el destacable de l'estudi és que no és només l'Iniestazo, és durant tot aquell mes de maig. Sí, sí, no, no, sí, no perquè és el mes de maig. De maig. On, sí, on, on, partits, on, eh? on per primera vegada la història no, no, no no semblava no que era impossible perdre la Lliga. Això tota la vida. un total. Seria un mes, perquè tu el dia exacte no pots saber-lo. No i a més a més va haver-hi més d'un partit. Ara, em deixeu explicar ah. una anècdota, perquè jo amb aquest ah, gol... Ah, Què vas fer amb aquest gol? Uu, atenció. que Sí, a mi m'ha fet pensar el, gol, perquè no tenia present, ara, aquest gol de l'Iniesta. Jo estava a Madrid, i recordo que ho estava veient en un bar amb, gent amics de, del diari, del periòdic en, en, en aquell moment, i d'altra gent de, del barri, i vaig marxar perquè no podia més, no podia més, dir que això se'n va, no, no passem, tal. i anava caminant al barri de la Guindalera, que està al districte de Salamanca, vull dir que penseu al districte que és, sí. eh? tampoc és molt popular, però no. està bé, de classe mitja, i anava pujant tot el carrer, tot el carrer, i començo a, a una explosió bestial d'alegria. I ho dic, en sèrio, això, eh? Estic sí, constatant. Que ells van anar a la farmàcia, perquè que allà a Madrid no No, vaig, tancar, ja. vaig pensar, s'ha acabat, ha marcat el Chelsea l'últim minut, i això s'ha acabat. I quan vaig arribar a casa em van dir que, no, que efectivament havia... havia... O sigui, que Madrid es va celebrar eh, gol eh, de eh, Es va celebrar, eh, us, com a us, mínim, us, en els bars en els quals jo passava. Ja no vull generalitzar, no, dir, no vull dir Madrid, ni re, ni barri de Salamanca. en, aquell, al, carrer Cartagena, per, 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 és una altra cosa que es pot destacar de Guardiola. tot el currículum de Guardiola els èxits, també... De, de mitja Catalunya. exactament. Molt bé. De fet, Sant Padó, que és el seu poble, està al Bages, i per tant allà també estaria bé veure Sant Padó mateix, Exacte. a veure quin efecte va tenir. Mireu aquesta imatge. Mireu, mireu. No, no, aquesta imatge no. Ah, mireu. <laughs> són els nens que Mol, No, no era aquesta la imatge. Era aquesta. Era aquesta. aquesta. imatge. Són unes pizzas, tres pizzas iguales. Uh -huh. Ara farem una no, ara pausa. Ara podem veure la pizza. Vem veure la pizza una altra <laughs> vegada, si plau. Ben vista. La podem veure ben vista, si plau. la pizza. Perès que això té el sent. Per aquest moment. Vem a constants i a la pista, a la pizza. <laughs> és, una, és una pizza que té mozzarella, tomàquet, anxoves, tàperes, olives i ceba. Ara farem una pausa i després us explicarem quina relació hi ha entre aquesta pizza i Manel Collàs. No us adoureu i tornem-nos <laughs> aquí.